M'agradaria saber, com a alcalde, la seva valoració del suport que ha tingut la ciutadania manresana. Que hi ha hagut una allau de solidaritat per un tema que és terrible i que ens manifesta de nou que estem davant d'un canvi climàtic i que, per tant, quan parlem de baixes emissions, parlem de combatre els efectes del canvi climàtic. Quan implementem un nou sistema de recollida de residus que ens ha de permetre passar del 27% de reciclatge al 70 o al 80%, és per també generar menys metà, no? Menys gasos d'efecte hivernacle i, per tant, contribuir a fer un planeta millor, que, per altra banda, només en tenim un. L'Ajuntament de Súria destinarà 6.000 euros pels damnificats a la gota freda del País Valencià. No sé si l'Ajuntament es té pensat alguna cosa similar. Els grups municipals de l'Ajuntament de Manresa hem parlat, tenim clar que volem contribuir i, de fet, d'aquí 15 dies tenim ple municipal. No avanço l'aportació que farem, però estem treballant ja per fer una aportació també econòmica.